Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Amb la fi de l'estiu acaba també la temporada gegantera, però els gegants no hivernen. Tot i que encara els queda alguna sortida esporàdica, els geganters centraran els seus esforços en el manteniment de les figures. La gran majoria dels gegants tenen els cabells incorporats com una característica més de la seva escultura de cara, com per exemple l'avi Felip de Sant Antoni de Vilamajor o el comte Ramon Berenguer de Cardedeu. Rarament, però, els gegants tenen cabells naturals. Aquest és el cas del rei Alfons de Sant Pere de Vilamajor i, com a tal, també ha d'anar, de tant en tant, a la perruqueria. Connectem amb la perruqueria Dolors de l'avinguda Sant Nonet de Sant Pere de Vilamajor, on tenen un client molt distingit. Bon dia, Alfons. Hola, Sant Pere. Doncs sí, nós tenim també els cabells naturals. Com qualsevol persona, he d'anar a la perruqueria i per això he aprofitat aquests dies que hem estat sense sortides. La Dolors Bruguera m'ha rentat, secat i pentinat els cabells i aprofito, en nom de la colla gegantera, per agrair-li que sempre em cuidi tan bé. Curiós, oi? Veure un gegant entrar en una perruqueria? Els gegants també aprofiten per arreglar-se els vestits, accessoris, estructura interna. Si vols col·laborar modestament amb el seu manteniment, pots fer-ho comprant participacions de loteria de Nadal que la pots trobar als establiments de Sant Antoni i Sant Pere de Vilamajor. El número de la sort d'enguany és el 26.723 26723. La propera sortida de gegants serà el proper 23 d'octubre a la ciutat de Ripoll. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrera.cat. Us mantindrem informats.